Hola, us presento el quadern Bridge 2 d'anglès per a segon de primària. És un quadern de 32 pàgines, més 4 pàgines de solucionari. L'objectiu d'aquest és treballar el contingut curricular bàsic d'anglès. Com diu el Departament d'Educació, l'ensenyament de la llengua estrangera s'emmarca en l'enfocament orientat a l'acció a partir de la reflexió, que es recull en el marc europeu comú, de referència per les llengües a aprendre, ensenyar i avaluar. La finalitat de l'ensenyament de la llengua estrangera és el progressiu domini i l'obertura al món amb el creixement individual, social i personal. Treballem els diferents aspectes lingüístics de la llengua estrangera, amb una presentació amena, àmplia i divertida, on hi trobareu exercicis dinàmics amb el context de situacions d'aprendre connectades amb la realitat, que conviden als alumnes a reflexionar en el seu assoliment de la llengua anglesa. Posem a disposició de l'aula i de les famílies el solucionari, que el trobareu a l'interior de cada quadern, a fi de poder fer un seguiment més dinàmic en les solucions i les consultes i fer partíceps als pares en la seva evolució. L'utilització és molt adient a l'estiu, com també durant tot el curs escolar, a fi de reforçar el nivell d'anglès dins i fora de les aules. Creiem fermament que estem davant d'una valuosa eina que permet als alumnes fer un bon assoliment gradual de la llengua anglesa.